Des de fa unes setmanes, els usuaris i veïns del bosc de Bull Pallera reivindiquen la protecció del bosc davant de la imminent construcció de l'Institut i també d'un pavelló municipal. Per aquest motiu, avui a la contraportada hem volgut convidar dos d'aquests veïns usuaris del bosc, la Sara i el Josep. Benvinguts els dos. Hola. S'ha de dir també que ells han format aquest grup que és Bull Pallera es Viu, que fa, ja hem dit, unes setmanes us esteu mobilitzant molt, sobretot en xarxes socials, però ja que us tenim aquí, què reivindiqueu vosaltres? Qui vol començar? El Josep mateix. Bueno, el que reivindiquem és el manteniment d'aquest bosc. O sigui, jo podria començar fent-te una pregunta. Coneixes sí. El bosc? Has estat? Potser ara sí, perquè us esteu mobilitzant molt, tot s'ha de dir, però potser sí que és un dels grans desconeguts, no?, de Exacte. Sant Cugat. És que una pregunta que li estem fent a tots els partits polítics i tal, no?, a l'hora de parlar, perquè, òbviament, és l'altra part del poble. És a dir, Sant Cugat sempre ha mirat a Collserola i no ha mirat aquella part. I sí que els veïns d'allà, nosaltres som carrers Tapé, no precisament el barri nou que s'ha fet al costat, bueno, però entenem, som usuaris del bosc i entenem que el problema no és un problema del barri que sigui al costat, com no és un problema del barri que està al costat del Pi del Xandri, el que té que encarregar-se, és un tema global, no? I el que estem defensant és el manteniment d'aquest bosc, en la seva globalitat. I a partir d'aquí, pues, no ens hem oposat, com alguns deien, a la construcció de l'Institut, que precisament l'Institut no va dintre de l'espai del bosc. Sí, el tros que s'ha agafat de bosc, per fer el pavelló, aquest pavelló, pensem que hi havia altres solucions, pensàvem que hi havia terrenys al barri, pensem que al costat inclusió de l'Institut hi havia un terreny per a la futura escola que es podia traslladar uns metres més enllà al barri i no tocar aquest bosc. És a dir, nosaltres en principi defensem la integritat del bosc. L'Institut és un fet, es fa dintre d'un terreny que no hi ha arbres, no sé què, bé, però després parlarem d'una altra part del bosc on ve una segona agressió. Anem a explicar bé als nostres espectadors i espectadores, per si no ho coneixen. Hi ha el bosc de Bull Pallera, no? Allà es construirà l'Institut Leonardo da Vinci, i darrere, justament darrere, que és on ja era zona boscosa, perquè ja hem de parlar en passat, es construirà aquest pavelló municipal. D'acord? Això per sorpresa de veïns i usuaris, no?, que un bon dia us vau despertar i vau veure que estava ja tota la part del bosc marcada, no?, i a més estaven començant a talar arbres. És així, Sara? És així. Bueno, ara, poder fa un parell de setmanes, va ser quan van començar a veure que delimitaven la parcel·la, que va ser quan se'ns van posar els pèls de punta, i talar arbres els van talar fa dos dies. Uh-huh. Aleshores, ara ja estem mirant cap al futur, sabem que aquesta parcel·la ja és una lluita perduda, entre cometes, i el que volem i ens agradaria és que es protegís el que queda al bosc, tant tot, inclosa la pastilla que sabem, que pastilla que li diuen, sí. la parcel·la aquesta que està destinada a equipaments, que creiem que és que el barri no està preparat per acollir més equipaments. Actualment es troba en un carrer que ja està saturadíssim de cotxes entre setmana, de tots els usuaris de l'estació. Si afegim equipaments com l'escola, com el pavelló, com l'institut, entenem que després vindrà la necessitat d'un aparcament, una zona de pàrquing, i ens agrada pensar que no afectarà el bosc, i per això seguim una mica amb la lluita. La lluita. Aquesta reivindicació, no? Per protegir el bosc, al final que es declari patrimoni de Sant Cugat, perquè tot i ser un gran desconegut és una joia que ens agradaria que es conservés. És un pulmó que tenim a la ciutat. Anem per pas, perquè clar, és un tema potser una mica complex, com heu dit, la construcció del pavelló i de l'Institut Leonardo da Vinci, també aquesta pastilla, no?, que es diu en termes urbanístics, de la mirada, això es farà i no podem tirar d'enrere, però vosaltres heu estat investigant, tenim aquí els papers damunt la taula, i parlava la Sara de mirar el futur, no?, d'uns equipaments que en principi també es faran a la zona de bosc. No se sap per què són aquests equipaments. No us han donat aquesta informació, oi que no? No, a la memòria, que a més hi ha tota la confusió de números i tal, la part contrària, la part nord, diguéssim, del bosc, té destinada una pastilla de 10.200 metres per construir equipaments. Equipaments poden ser de tipus sanitari, esportiu, recreatiu i tal. En principi, dintre de la memòria, s'arriba a parlar d'una sala polivalent de música.
Sí, el que no parla és que, tingui que ser un equipament propi del barri. Estem parlant d'equipaments igual que la Miranda, igual que l'Institut, igual que el pavelló, equipaments que són del municipi. I sí que veiem, com, estem veient, com diu la Sara, que, en un carrer estret i amb una longitud d'uns 125 metres s'estan posant equipaments municipals, no del barri, i sense, pensem, haver estudiat quin és l'impacte que tindrà sobre el barri a nivell d'aparcaments, a nivell de mobilitat i tal. I és aquí una, que no estem d'acord, intentem que aquesta nova pastilla de 2.200 metres i tal, pues, el plantejament que estem fent als partits, a l'oposició, és que s'intenti requalificar en positiu. És a dir, estem acostumats a les requalificacions en negatiu, no? Sí. No es pot construir, ara es pot construir, tallem, doncs aquí diem, no, home, doncs requalifiquem. No tallem, conservem i el que diu la Sara, anem a fer que el bosc sigui un patrimoni de, Sant Cugat. Perquè vosaltres no dieu que no a tots aquests equipaments, però sí que demaneu que, no tots estiguin situats a les mateixes zones, que una mica que estiguin situats en diferents zones del poble i que no tots estiguin, perquè clar, vosaltres ja tindreu un pavelló, tindreu un institut, tindreu una escola de primària, no? I en el cas que aquest equipament sigui, per exemple, una sala polivalent, no? Que el poden posar en un altre lloc. I a més agredint el bosc. És que no estaríem en desacord que es fes una sala polivalent en un altre terreny, però és que aquí hi ha encines, hi ha pins, és a dir, és una altra agressió de 10.000 metres quadrats, de 10.200 al mateix bosc. És a dir, que ens carreguem el bosc. Anem a l'Ajuntament. Vosaltres heu fet molt soroll, no? Us heu mogut molt per xarxes socials. L'Ajuntament també ha donat ja la seva opinió i diu que tots aquests arbres que han talat el bosc pel pavelló els tornaran a plantar. És una solució bona? Us agrada? Què opineu sobre això? Home, d'entrada, nosaltres érem totalment contraris a l'agressió que s'ha fet, perquè no només es tracta de recomptar arbres i plantar-los en un altre lloc, sinó que hi havia tot un ecosistema, hi havia tota una sèrie d'animals, conills, esquirols, putputs, són animals que no viuen enlloc més en el poble. Llavors, quan treus els arbres, no només t'estàs emportant els arbres que puguis comptar, sinó tota aquesta biodiversitat. Aleshores, és una mica el tema, no? Que no, per molts que després plantis per un arbre per cada, o dos, sí, per cada un que has tret, no repara el dany que has fet. Aquesta biodiversitat, no? A l'ecosistema, exacte. L'ecosistema, no? Aquest, per molt que tornis a plantar, potser no el recuperarem mai. També m'heu comentat que heu parlat, us heu posat en contacte amb partits de l'oposició. Què us han dit? Bé, diguéssim, ens han rebut molt bé tots. Ja veurem després el grau d'implicació. Nosaltres els hem demanat, els hem explicat la situació, els hem explicat aquesta confusió. Nosaltres, el nostre eslògan era Institut sí, Volpellera sí. És a dir, les dues coses. Sí. És a dir, els hem demanat que avui, precisament, que hi ha una reunió d'urbanisme, plantegin el tema, els hem demanat que s'estudiïn aquesta segona agressió, de quina forma es pot requalificar. Que és la que esteu intentant aturar requalificar. Ara, Sí, els hem explicat una mica el que hem parlat del tema del barri i un altre element, no? A veure, aquest poble, els expliquem, no? Aquest poble, pues, fa uns dies, un temps, va sortir un estudi sobre l'aire que estem respirant. És un aire, pues, hi ha bastanta contaminació. Aquesta contaminació està molt localitzada. Està molt localitzada a la B30. Resulta que aquest bosc de Volpelleres és el que toca la B30. És el pulmó que d'alguna manera pot ajudar i ajudar a regenerar aquest aire. Però a més, el bo és que l'Ajuntament va presentar a la Generalitat una petició perquè es redueixi la velocitat de la B30 al pas per Sant Cugat per reduir aquesta contaminació. I clar, això és contradictori. Està demanant això, però al mateix temps estàs carregant un bosc, no pensant bé que aquests equipaments els tens que situar en un altre lloc i tens que preservar aquest bosc que per tot aquest tema de la contaminació, pensem que és una contradicció, no? I després ens preocupa, no?, d'aquí Sant Cugat, pues, tots estem mirant el Pi, no? El Pi és importantíssim. Pi del Xandri, Anem a no, especificar. Però de vegades aquest Ajuntament, el Pi, no els deixa veure els arbres que hi ha a darrere, no? Tots mirem el Pi,
Mientras la costa del Golf, pues están tallant arbres, están ampliant el Golf. Mientras a la urbanización de Can Treball, pues están en arbres. Mientras al bosc de Volpelleres, aquest gran desconegut, y tal, yo convido de veritat que la gent vagi a passejar y tal, pues se está tallant arbres porque sembla ser que no es poden posar els equipaments en un altre lloc que un bosc. És a dir, això és una smart city? Yo creo que son poco inteligentes, ¿no? Precisamente no de la cualidad o cosas buenas que tiene Sant Cugat es a sus boscos y tal, pero es una ciudad que no tiene una capacidad de regular su crecimiento y tal, sin agredir al seu entorn de bosco. Y es aquí on volem fer una reflexió, és a dir, sí a equipaments, sí a escoles, sí a instituts, però sisplau no destruint un bosc, quina educació estem donant als nens que aniran allà quan vegin les fotos de la tala d'arbres? Perquè més, vosaltres en aquests nous equipaments que l'Ajuntament ja té previst construir, que encara com he dit no se sap què seran, hi ha altres terrenys que es podrien construir per no destruir el bosc? Diu, això ho heu estat mirant, si es podia construir en una altra zona per així no destruir aquest bosc de Volpelleres? A veure, desconeixem qui són els propietaris dels terrenys, però sí que és veritat que aquesta és el bosc aquest és l'única part, l'únic espai natural que queda al barri i en aquest costat del poble. Tot el que més eren camps. Vull dir que trobo que és innecessari i que és una gestió poc sensible anar a buscar terrenys al bosc quan tot el que més no implica talar arbres i afectar l'ecosistema i aquest petit pulmó que tenim. De moment, com heu dit, us heu reunit amb els partits de l'oposició, ara falta reunir-vos amb l'equip de govern. Ho heu sol·licitat, entenc, us han dit alguna data, teniu previst alguna reunió? Sí, avui ens informaran com ha anat la reunió de la Comissió d'Urbanisme i a partir d'aquí ja demanarem oficialment reunió amb l'Ajuntament i intentarà arribar a un acord, pensem que és fàcil que arribar a un acord, no? És simplement anar i veure què s'està fent aquí. Però quants terrenys hi ha? El mateix barri de Coifà està ple de terrenys, que en aquest moment no s'està construint, d'empreses que han fet fallida. Sí que hem intentat esbrinar quins són els terrenys públics o privats, i això és, de veritat, perquè portem com 8 o 9 dies només d'activitat, és molt difícil, eh? Us està costant? Sí, clar, perquè és tota una investigació, també entendre... És molt difícil, de moment. També entendre els conceptes, no? Perquè estem parlant d'urbanisme, que és complicadíssim. I que no som experts. Que no som experts. Llavors... Com ho esteu portant? Perquè clar, dius, Josep, fa 8-9 dies. En 8-9 dies us heu tornat uns experts. Bueno, ja tenim gent que a nivell d'arquitectura ens està ajudant, esperem trobar i que sumi més gent que ens pugui, òbviament, ajudar. Però bueno, en principi ens han dit que el tema d'aconseguir saber si un terreny és privat o públic és fins i tot complicat, no? Però bueno, estem parlant d'un municipi que precisament una de les coses que té és una extensió en terrenys impressionants. Pensen que no és necessari ni anar a construir el Pi del Xandri, ni anar a muntar equipaments al bosc de Volpelleres, crec que això es pot salvar, no? Sou optimistes? I tant. I tant. Sí. Sabem que això va pel llarg, no? Anirà molt llarg. Però... I que la resposta ha sigut molt bona en xarxes. Però trobar-te un dia, perquè aquí hi ha un circuit de cross que va inaugurar l'anterior alcalde, el senyor Recoder, que va pagar la Diputació de Barcelona, un circuit que es va fer amb el CAR, i precisament un circuit que passa pel terreny que ara s'ha agafat pel poliesportiu. I clar, arribar un dia i trobar-te fent footing, trobar-te que jo he estat allà, dic, bueno, què passa aquí? Si a mi m'havien dit que aquest circuit estava dins d'una cosa anomenada parc, no sé què tal, i ara resulta que ja no puc passar i que aquí està... Perquè prèviament l'Ajuntament, abans de començar aquestes obres, us havia informat, perquè dèiem amb la Sara que un dia us vau despertar i us ho vau trobar tot marcat, us havien convocat alguna reunió per dir, mira, farem això, això i això? No, tampoc, bueno, ja nosaltres no som cap organització, ni nosaltres som veïns usuaris del bosc, és a dir, tampoc el tema de convocar-nos a nosaltres és bastant complicat perquè som gent de diferents barris, gent que va fer footing al matí, gent que portem el nostre gos a passejar, gent que va caminar i tal, però no som de cap organització, aquí no hi ha darrere res més que usuaris del bosc. El que sí que s'ha pronunciat és l'Associació de Veïns de Volpelleres,
que ells sí que es mostren a favor de la construcció d'aquest pavelló dins del bosc. No sé si vosaltres teniu contactes amb ells, heu estat parlant, heu tingut alguna reunió amb l'Associació de Veïns de Vuitpallars o treballeu totalment per separat. Des del principi entenc que membres dels que estem a favor del bosc han intentat posar-se en contacte amb aquesta associació, però no hi ha hagut resposta. Nosaltres no volem entrar en conflicte amb ningú, el nostre únic objectiu és lluitar pel que queda de bosc i creiem que una ciutat com Sant Cugat, no? que té com l'orgull d'estar tan a prop de la natura, que inclús el seu logo és de color verd, hauria de posicionar-se de part nostra i entendre, no? i valorar aquesta joia que tenim. Sí, jo aquí afegiria una cosa, no? A veure, aquest bosc, igual que el Pi del Xandri, igual no és de patrimoni de cap barri, és patrimoni de tot el poble. És a dir, la defensa d'aquest bosc no passa per pactar o no pactar pel barri que estigui més a prop. Sí. Igual que defensar el Pi del Xandri, defensar Torre Negra, no es tracta de pactar-ho amb el barri que està més a prop. És un patrimoni de tot el poble i aquí dintre del grup nostre doncs, hi ha molts veïns que pertanyen al barri aquest. No? I a més, amb això que hem comentat, que bueno, ara hi ha una altra parcel·la del bosc de 1.000 metres on està prevista una altra agressió, estem segurs que ara se n'adonaran la gent del barri que diu, bueno, però si nosaltres el tenim aquí al costat, no podem deixar que això es perdi, segurament es sumarà més gent, no? Però com diu la Sara, no volem conflicte amb ningú, nosaltres sempre hem dit institut sí, bosc també, i crec que no hi ha una incompatibilitat en absolut. Ah, Sara, Josep, se'ns acaba el temps d'aquesta entrevista, això sí, dir que esteu fent una campanya des de change.org, també com hem dit esteu molt actius a xarxes socials, us poden trobar per Bosc de Vuitpallares Viu, ells són el grup Vuitpallares Viu, però sempre a xarxes amb aquest bosc davant, ho estic dient bé, oi que sí? Teniu alguna acció prevista així breument? Sí. En les pròximes setmanes? Sí, les pròximes setmanes, el que ahir es va decidir, a part de que, bueno, volem anar a saludar a la gent que posarà la primera pedra el divendres. Tenim previst, després de Setmana Santa, preparar un manifest. Hem demanat entrada al ple del dia 24. Uh-huh. El dia 22 farem una reunió dintre de la zona, la segona zona afectada del bosc, on volem fer un... comptarem tots els pins, encines, és a dir, farem un inventari de tota la zona, la marcarem i tal, i fotos de pins, vídeo i tal, i començarem la campanya per defensar la segona zona. Doncs ara, Josep, ara sí, se'ns acaba el temps de l'entrevista, moltíssima sort amb aquesta protecció d'aquest bosc de Vuitpallares, com dèiem, potser el gran desconegut de la ciutat. Gràcies. Gràcies. Gràcies a tu. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui, moltes gràcies. Fins la propera.